L'escriptor, historiador medieval i professor d'Història de Dret en la Universitat Jaume I de Castelló de la Plana, Vicent Baidal, ha visitat prop de tu per parlar-nos dels dos dels seus llibres, Els valencians des de quan són valencians i del Sénia el Segura, breu història dels valencians, dos grans èxits a la comunitat valenciana. Bé, és una part, en realitat, de la meva tesi doctoral. És a dir, jo soc historiador, vaig fer la tesi doctoral fa 7 anys, i una tesi doctoral sobre els orígens de la Generalitat Valenciana, sobre com es va formar aquesta institució, que en l'actualitat és una institució política, però en l'edat mitjana era com una hisenda pública, era una institució fiscal. I amb els mateixos documents i la mateixa investigació que jo vaig fer per a saber com va néixer la Generalitat Valenciana, va ser un llarg procés entre els segles XIII i XIV, també vaig anar veient una cosa que no s'havia estudiat fins ara, que era com s'havia format la identitat col·lectiva valenciana a partir de la creació del Regne de València per part de Jaume I. És a dir, abans de la creació del Regne de València s'hi vivien musulmans que cadascú en la seva ciutat tenien la seva pròpia identitat local, sobretot una identitat religiosa en funció de la branca de l'islam a la que pertanyien, una identitat tribal, perquè funcionaven com una societat tribal, però no hi havia una identitat valenciana del Sénia el Segura, és a dir, de Vinaròs a Oriola. Només eren valencians des de la ciutat de València. Amb aquests documents ell va començar a estudiar. Llavors, amb aquests documents jo vaig estudiar com es va anar formant una identitat valenciana que no fora només de la ciutat de València, sinó que fora també d'Alzira, d'Elx, de Castelló, de qualsevol lloc de l'actual territori valencià. Doncs això és un fenomen que es va fer entre els segles XIII i XIV. I aquesta és la part d'aquesta investigació que explica això, que a partir de Jaume I, sobretot perquè Jaume I va fer unes fronteres, un regne, es va donar unes lleis, les lleis valencianes, els furs de València, es va donar també unes corts, que això era molt important, perquè quan anaven els governants a les corts, tractaven els afers de la gent que vivia en el Regne de València. I així, a poc, al cap de 4, 5, 6 generacions, gent que venia d'altres llocs, venien sobretot d'Aragó o venien sobretot de Catalunya, també de Navarra i de Castella, a poc van començar a sentir-se valencians. Van dir, bueno, a mi no m'importa que el meu pare o els meus avis siguin de Catalunya o d'Aragó, perquè jo ja estic radicat ací i el que m'importa és el que fem ací tots els valencians. I llavors això és el fenomen i el procés que s'explica, que a més està farcit de guerres, de lluites, de pactes també, en un procés que dura uns 125 anys, de 1250 aproximadament fins a 1365. L'objectiu del llibre del Sénia el Segura, breu història dels valencians, és l'edat de dos públics. Els xiquets, sinó per a qualsevol persona, l'objectiu d'aquest llibre són dos públics, diguem. Les persones que no sapien pràcticament res d'història i que vulguin saber la història dels valencians, ahí tindran una història, a més, diguem, que entretinguda al mateix temps, perquè són 40 capítols diferents, breus, cadascuna més són com flashbacks, no és una història a l'ús, sinó que és una història d'autor. Jo a vegades, per a explicar, no sé, el Renaixement, no explica el Renaixement com a tal, sinó que ho explica a través d'una persona, com podia ser una impressora, que va ser Jerònima Galés, una dona que va ser impressora en el segle XVI, i com ella vivia aquest moment, llavors, a voltes entrem en l'anècdota, entrem en els personatges, etc. I així, a poc, es va trenant un fil. Un fil des dels primers pobladors que van arribar a aquestes terres, els que van fer foc en les coves del Bolomor, que són els més antics documentats. En este llibre s'explica sobre totes les societats anteriors a la conquesta de Jaume I. Des del principi, que en realitat aquells, com s'explica en l'altre llibre, no se sentien valencians, és a dir, un habitant de fa 100.000 anys o 200.000 anys que estava fent foc en una cova, València ni s'havia creat. La ciutat de València és de 1200, un poc abans dels romans, en època romana, perdó, un poc abans de Crist, però la identitat valenciana es forma en el segle XIII. Llavors, el que s'explica en el llibre és un poc totes aquestes societats anteriors, des dels primers homínids fins a la conquesta de Jaume I, ibers, romans, visigots, musulmans, i després, a partir de l'arribada de Jaume I, que ja ens podem considerar valencians, ja és una gent que es considera valenciana, que parla valencià, a més, i del qual ja som hereus, i que ha anat passant també en època de Jaume I, hi ha un capítol dedicat a Jaume I, però també hi ha un capítol dedicat a l'Azraq, que era el seu gran enemic musulmà, sempre intenta donar aquestes dobles visions. Hi ha també una especial atenció a la història de les dones, perquè normalment la història sempre l'han fet homes, fixant-nos només en els homes. Llavors hi ha diversos capítols dedicats a Jerònima Galés, com he dit abans, o per exemple també a la guerra de successió, quan parlem de la guerra de successió, de maulets contra botiflers, d'austricistes contra borbònics, sempre pensem com a molt en Basset, que és el gran general maulet. Sens dubte, dos llibres de la nostra història dignes de llegir.